Les convivències de segon de batxillerat. Les convivències d'aquest curs van tenir lloc els dies 10 i 11 d'abril. L'alumnat va sortir el dia 10 al matí i va tornar l'endemà al migdia. L'activitat es va dur a terme a la Casa de Conreria, situada a Sant Fost de Campsentelles, un espai conegut per molts dels participants. L'experiència es va compartir amb els estudiants de primer de batxillerat, afavorint la convivència i la interacció entre diferents nivells del centre. Pel que fa al professorat, els alumnes de segon van estar acompanyats per Albert Cocera i el monitor Sergi, mentre que els de primer van compartir amb la presència de la Núria Real. A més, durant la tarda, les professores Cecília i Cristina també es van apropar per compartir una estona amb els grups. Al llarg de l'estada es van realitzar diverses activitats tant físiques com de reflexió. Les dinàmiques físiques es van dur a terme en equip i van promoure la col·laboració i la cohesió grupal. Les activitats de reflexió, per altra banda, van oferir un espai per la introspecció i el diàleg. En aquestes, els participants van poder connectar amb les seves emocions i compartir pensaments al voltant del tema central, vivim o sobrevivim. Hem entrevistat Alejandro Cañada Cuevas, alumne de segon de batxillerat A, que ha participat recentment en les convivències escolars organitzades pel centre. Hola, bon dia. Ens trobem amb Alejandro Cañada, un alumne de segon de batxillerat, que ens explicarà les convivències de segon de batxillerat. En quin moment et quedes d'aquestes convivències i per què? Doncs jo em quedo amb els jocs en general que vam fer, però sobretot amb els jocs que vam fer durant la nit, perquè crec que van ser els que més ens van agradar a tots. I després, òbviament, amb l'acomiadament, que va ser molt emotiu per part de tots, entre els professors i els alumnes. T'has acostat amb algú que abans no parlaves gaire i com ha estat això? Aquest any no m'he acostat amb gaire gent nova perquè jo crec que amb la gent que m'havia d'acostar nova va ser a les convivències de primer de batxillerat, però aquest any hem anat menys persones que a primer de batxillerat i doncs ens hem juntat més hem fet com més colla entre tot el curs. Què significa per tu aquesta última etapa a l'escola i a les convivències? És un moment molt bonic per part de tots, perquè al final són aquests 2 últims anys de batxillerat i tot el curs a Maristes Valldeemia, tots els cursos a Maristes Valldeemia. Si poguessis donar algun consell de les convivències als darrers que venen, quin seria i per què? Doncs que s'apuntin, encara que creguin que tinguin molta feina, doncs que tot es pot fer i que és un moment molt bonic i molt entretingut per tots. Com creus que ha estat la relació entre els profes i els companys aquests dies? Creus que ha millorat? Sí, jo crec que ha sigut molt bona perquè al final sortir de l'àmbit de la classe i tot això millora sempre. I els profes van ser molt bons també, la Cecília i la Cristina van vindre fora d'horari escolar a portar-nos berenar i jo crec que molt bé. Quina ha sigut l'activitat que més t'ha agradat i que més vau gaudir? Traient les activitats que vam fer durant la nit, jo crec que l'activitat que més ens va agradar va ser una que vam agafar globus i havíem de començar a córrer i llavors quan arribàvem a un punt ens havíem de petar entre nosaltres els globus i això va ser molt divertit perquè ens petàvem els globus. Han informat Lucía San Agustín, Dan Vilchez i Marc Ribas, des de Maristes Valldeemia a Mataró.